Benvingudes i benvinguts. Em satisfà poder presentar un any més la convocatòria d'ajuts per a les entitats del tercer sector social que treballeu a la província de Barcelona. Una convocatòria amb la que reforcem, consolidem i avancem amb la històrica col·laboració de la Diputació de Barcelona amb el sector social. Des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social seguim compromeses amb aquest suport perquè la transformació cap a comunitats i societats amb més igualtat, més benestar i més salut i més cohesió és un eix central de treball de la nostra àrea. I perquè sabem que les entitats sou palanca de canvi en la consecució d'aquest objectiu. Amb la convocatòria d'ajuts busquem consolidar un treball que, al llarg d'aquests anys de mandat, hem orientat cap a unes línies estratègiques que travessen també aquesta convocatòria. Em refereixo, en primer lloc, a la garantia dels drets bàsics i l'atenció a les persones en situació de vulnerabilitat o de risc social, és a dir, la garantia d'ingressos per cobrir les necessitats per viure dignament. Però no només això, també la garantia a l'acompanyament davant de situacions de risc per la salut mental, per les addiccions i per les necessitats d'inserció sociolaboral, i tot això ho fem amb una mirada específica a les persones amb discapacitat, a les persones amb problemes de salut mental i també a la infància i a l'adolescència en risc. En segon lloc, treballem per un canvi en com donem resposta a les necessitats de cura a la comunitat, fent-les més visibles, més compartides i donant més valor i suport a les persones cuidadores. També és clau la mirada del cicle de vida en relació a la qual promovem la participació, la promoció i la garantia de drets, centrant l'atenció en etapes de la vida tan singulars com la infància i l'adolescència o bé l'envelliment. Moments en què, per fer possible projectes de vida enriquidors, és important garantir la participació, la seguretat i el benestar. I, finalment, la mirada de diversitat de gènere, cultural o d'origen. Una mirada interseccional que ens permet construir entorns amb més igualtat d'oportunitats i millor convivència. Tot plegat ho fem incidint en la reducció de les desigualtats socials i aprofundint en la lluita contra la discriminació i contra les violències, amb un èmfasi especial envers les violències masclistes. En tots aquests àmbits, les entitats hi teniu un paper clau i ens ho demostreu en els projectes que any rere any converteixen aquesta convocatòria en actuacions de transformació amb els municipis. És amb les entitats que canviem imaginaris socials lluitant contra l'estigma que encara acompanya moltes realitats vinculades a la discapacitat, a les addiccions o bé a les malalties o exclusió. És amb les entitats que fem créixer les oportunitats de socialització, d'activació i d'empoderament de les persones. Amb vosaltres creem xarxes de suport mutu, afavorim comunitats compromeses amb una millor convivència i lluitem contra noves emergències socials com l'aïllament i la soledat. També amb vosaltres podem fer polítiques locals socials més efectives, ja que de la vostra mà detectem i coneixem millor situacions de risc, que ens faciliten acostar-nos a les necessitats reals i als desitjos de les persones. És amb vosaltres que els municipis, des de la singularitat i la diversitat de cada territori, poden treballar per la defensa dels drets i construir projectes innovadors. Per tot això, estem al vostre costat donant suport als municipis de la província de Barcelona, perquè a cada un d'aquests municipis puguem teixir aliances fortes i amb capacitat d'incidir i de transformar socialment. I és que aquesta convocatòria és més de sumar esforços, és obrir vies de col·laboració que generin un efecte multiplicador d'aliança entre administracions públiques, entitats i ciutadania. Amb aquesta finalitat, enguany tornem a donar suport econòmic als projectes que impulseu des de les entitats del tercer sector social en col·laboració amb els ajuntaments. I reafirmem de nou el nostre compromís de cooperar plegats per avançar cap a les polítiques socials més efectives que afavoreixin la transició cap a municipis més inclusius, més igualitaris i més cohesionats. Molt bona tarda a tots i a totes. I tal com us deia fa un moment la diputada Moret, aquesta convocatòria parteix del reconeixement a la feina que feu les entitats per promoure la igualtat i la cohesió social als municipis, per millorar el benestar de les persones que hi viuen i especialment l'atenció a les persones més vulnerables. Aquest és una convocatòria aquesta que reconeix les entitats del tercer sector social com a agents claus que sou en la construcció i en el desplegament de les polítiques que tenen una incidència directa
en la transformació social dels nostres municipis. Enguany, des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, hem dotat una convocatòria per entitats amb més de 2,5 milions d'euros, amb l'objectiu de donar impuls un any més a aquells àmbits que són estratègics per garantir la igualtat i la cohesió social. Volem avançar en la reactivació social posant el focus en diferents aspectes, en la garantia d'ingressos, en l'acció comunitària, en la intervenció social i les cures en la comunitat, en la igualtat de gènere, en l'abordatge de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques i també en la violència vers la infància i les persones grans. Volem també incidir en una mirada de cicle de vida, posant especial atenció a aquells col·lectius possiblement que han estat més afectats per aquest període de crisi econòmica i també de postpandèmia. Les persones grans, els adolescents, els infants i també les seves famílies. I alhora volem posar en valor la resiliència i el paper del tercer sector com un actor clau en la implementació de les polítiques socials locals, al costat dels ajuntaments i al costat de la ciutadania. I no ens cansarem de dir que és necessari el treball en xarxa, és imprescindible i és el que fa possible la transformació social. Dit això, m'agradaria entrar a explicar-vos en com s'estructurarà aquesta convocatòria, la convocatòria d'enguany, d'acord amb aquests objectius als que feia referència, què és el que l'inspiren. Veureu en les bases per aquest 2022 que l'hem estructurat en quatre programes. Primer programa que us comentarem fa referència a repensar i enfortir les cures a la comunitat. Aquest àmbit l'hem treballat intensament des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona en aquest mandat. Hem impulsat mesures per l'acompanyament de situacions de soledat no desitjada de persones grans, per la millora de l'atenció social domiciliària o accions de sensibilització per poder impulsar el reconeixement i la corresponsabilitat a les cures. Per tant, en aquest àmbit volem comptar amb les entitats per enfortir el debat i l'acció per construir municipis cuidadors des d'una perspectiva feminista, comunitària i que posi les persones i el seu benestar en el centre. I per això donarem suport a aquells projectes que acompanyin a les persones cuidadores, familiars o no professionals i els ofereixin suport emocional, assessorament, accions d'empoderament, reconeixement i participació. I alhora també volem posar èmfasi especial en els recursos de respir, ja siguin al domicili, en famílies d'acollida o en l'entorn comunitari, a través d'activitats esportives, de lleure, culturals o artístiques. Ho fem perquè sabem que el descans és el que més necessiten les famílies cuidadores i perquè al mateix temps volem que aquest descans es tradueixi en temps de qualitat, creixement i empoderament per a les persones en situació de dependència o discapacitat. També ens referim a aquelles accions que facilitin la conciliació, especialment en famílies monomarentals o en situació de vulnerabilitat social, des d'una perspectiva de corresponsabilitat. I, en definitiva, totes aquelles accions que facin possible una major inclusió comunitària de persones amb dependència, discapacitat o amb problemes de salut mental. Específicament ens referim a projectes d'entitats de tutela que donin informació i assistència a famílies i professionals en relació a les figures jurídiques de suport i al model d'atenció a la persona amb dependència. El segon programa d'aquesta convocatòria fa referència als drets bàsics i d'atenció a situacions de vulnerabilitat o de risc social per garantir una vida digna a tothom. Per això, un primer element essencial és garantir la subsistència i, per tant, en aquest àmbit volem reconèixer i donar suport a projectes de lluita contra la pobresa energètica, projectes per garantir el dret a un habitatge digne o el dret a l'alimentació o altres necessitats bàsiques. Aquestes són àrees de treball en les que les entitats hi teniu una llarguíssima trajectòria en la defensa dels drets, de l'acompanyament i l'empoderament a les persones afectades. I alhora volem posar
el focus en l'acció preventiva, en la detecció de necessitats i en la inserció sociolaboral per a persones amb risc d'exclusió social, en què les entitats també esteu fent una feina imprescindible d'antena i d'inclusió. Un segon àmbit en aquest mateix programa de drets bàsics fa referència específicament a la promoció, a la garantia de drets, a la inserció sociolaboral i les activitats de lleure per a persones amb discapacitat o amb problemes de salut mental. I en aquest sentit, calen accions que acompanyin projectes de vida, que trenquin amb els estigmes, que promoguin un model de vida independent i el paradigma de la recuperació en salut mental. Volem acompanyar aquells projectes que des d'una mirada comunitària i centrada en la persona permetin transformar imaginaris socials i millorar aquesta qualitat de vida de les persones. I finalment, en aquest programa de drets bàsics fem referència també a les persones grans en situació de vulnerabilitat i a les accions de prevenció i d'atenció a la infància, a l'adolescència en risc social. Ens referim a la prevenció i a l'atenció, en aquest cas a addiccions, des de les addiccions a substàncies com a les pantalles que tant està creixent entre els adolescents en aquests darrers temps. I també considerem molt important els projectes que aborden la pobresa infantil, que és una de les grans barreres per a la consecució dels objectius de benestar i d'igualtat d'oportunitats pels infants. I volem donar suport a aquells projectes d'intervenció socioeducativa en la infància, en l'adolescència en risc i també a les activitats de lleure i a la prevenció davant de qualsevol tipus d'abús i violència. És a dir, projectes que facin possible la inclusió, la igualtat d'oportunitats i un desenvolupament positiu de la infància i l'adolescència. Per altra banda, des del punt de vista de les situacions de vulnerabilitat en persones grans, també acompanyarem projectes d'atenció a la soledat no desitjada, així com aquells que permeten fer front a maltractaments o a l'edatisme. És a dir, aquelles accions que ens ajudin a construir un envelliment digne. El tercer programa que veureu també en les bases d'aquesta convocatòria és el de cicle de vida. Es tracta d'un programa en què posem el focus, d'una banda, en la promoció dels drets, del benestar emocional i la participació social dels infants i els adolescents, i de l'altra, en la participació social de les persones grans i la promoció de l'envelliment actiu. Aquest programa referma la idea de les ciutats amigables, tant amb la infància i l'adolescència com amb les persones grans. És a dir, que el que volem és reconèixer i potenciar aquells projectes d'entitats que promouen unes comunitats més sensibles al cicle de vida, que tenen en compte la participació, la veu, el reconeixement i el dret de totes, en totes aquestes etapes vitals. I per últim, un quart programa en la convocatòria, que és el d'igualtat de gènere, interculturalitat i convivència. Aquest programa contempla el que serien tres àmbits. Per una banda, igualtat i diversitat, per una altra banda, acollida i per una altra banda, convivència. En relació a l'àmbit d'igualtat i diversitat, justament volem enfortir projectes que treballin pels drets de les dones i de les persones LGTBI, conscients que el moviment associatiu i del tercer sector aquí teniu un pes importantíssim. I en aquest sentit creiem que són claus accions de sensibilització i de prevenció per unes relacions igualitàries i també per la corresponsabilitat en les cures. També és important el foment de l'economia social i solidària amb perspectiva de gènere i específicament la lluita contra la feminització de la pobresa i les situacions de vulnerabilitat que viuen moltes dones en diferents àmbits, en l'habitatge, en el mercat laboral, en la salut, en les cures, com a conseqüència d'aquestes situacions de desigualtat. A més, en aquest àmbit també hi ha un tema que per nosaltres és cabdal, que és l'abordatge de les violències masclistes, que requereix dels esforços de tots els agents en conjunt per poder-hi fer front. I un altre dels àmbits que inclou aquest programa és el de treball per l'acollida i la ciutadania intercultural, així com la lluita contra el racisme i la xenofòbia. Volem que els municipis siguin aquests entorns d'acollida i per això per nosaltres és clau aquesta col·laboració amb vosaltres, amb les entitats i amb les xarxes comunitàries que ho feu possible. I al mateix temps creiem que cal continuar treballant en la sensibilització pel reconeixement de la diversitat i a la lluita contra la discriminació, el racisme i la xenofòbia, acompanyant també a les persones que ho pateixen.
I finalment, en aquest programa també hi recollim l'àmbit que us deia de la convivència i el dret a la ciutat. Volem avançar doncs, a l'aliança entre municipis i entitats per promoure aquesta convivència als barris des de la diversitat i la interseccionalitat, l'ús responsable d'aquests espais públics i la construcció d'una memòria col·lectiva en els entorns de proximitat. Ara sí, ja per anar doncs, acabant, permeteu-me que us digui que amb aquesta convocatòria volem contribuir doncs, a impulsar projectes que enforteixin l'acció comunitària als barris, als pobles i a les ciutats. Projectes que enforteixin també aquestes aliances, com així ens ho demanen doncs, els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Només així assolirem fer ciutats més resilients, més segures, saludables i inclusives. I aquí les entitats socials sou una part clau, essencial, d'aquesta acció estratègica que ens ha de permetre en cada territori, en cada barri, avançar doncs, en matèria de drets socials i de ciutadania. I ja per acabar, dir-vos que aquí, a la part superior dreta de la imatge i els crèdits a l'enllaç d'aquesta sessió, posem doncs, a la vostra disposició un web on podreu consultar les bases de la convocatòria i el seu estat, juntament amb les dades bàsiques de cada fase, és a dir, la sol·licitud, la concessió i la justificació. Vull posar doncs, especial èmfasi en el calendari d'enguany. Això crec que és important que ho tingueu molt clar. Hi ha eleccions municipals i, per tant, aquest calendari s'avança de forma notable amb una previsió d'obertura de sol·licituds ara a finals d'any i d'atorgaments per principi del segon trimestre del 2023. Podeu consultar el calendari i el detall en aquest mateix enllaç doncs, que us comentava. I per últim, com sempre, doncs ja ho sabeu que estem a la vostra disposició per resoldre qualsevol dubte. I en aquest sentit dir-vos que a l'enllaç que recull la informació sobre la convocatòria hi trobareu les bústies on podeu adreçar els dubtes, les consultes que tingueu respecte a aquesta convocatòria o relatius a cada programa. I també posem a la vostra disposició els contactes doncs, per resoldre qualsevol problema en relació a la tramitació electrònica de la sol·licitud. Esperem doncs, que aquesta convocatòria d'ajuts representi un impuls per a les entitats socials i permeti desplegar, permeti multiplicar projectes amb elevat impacte social als municipis de la província de Barcelona.